Hostal, Punta Marina, de Tossa, vaig conèixer un japonès desconcertant, que no s'assemblava en cap aspecte a la idea que jo tenia formada d'aquesta mena d'orientals. Em va cridar l'atenció el fet que no tenia els ulls oblics ni la pell groguenca. Jo estava encuriosit per veure quins plats demanaria. Confesso que era una actitud pueril, esperant que encarregués plats poc corrents o combinacions exòtiques. El cas és que em va sorprendre fent-se servir una amanida. És curiós de constatar que el toc estranger a l'entrevista li posava jo, condicionant tota la meva actuació, gestos, paraules, entrades de conversa, al fet concret que el meu interlocutor era japonès. Venc Sans d'Olot, jo. Viviu al vostre país? I doncs, on voleu que visqui? Tot allò era molt estrany i em va capficar. La meva dona s'havia fet servir el sopar a l'habitació perquè estava una mica empiucada. Vaig contar-li l'aventura, adornant el relat amb les meves aprensions. I d'on ho has tret, que és japonès? Els conec d'una hora lluny. Què vols dir, que n'has vistos gaires? Aquella nit vaig dormir poc i malament. No em podia treure el japonès del cap, perquè mentre es presentin tal com són, amb la rialleta, les reverències i aquella mirada de través, hi haurà manera de defensar-se'n, així ho espero. Però si comencen a venir amb tanta dissimulació i d'aparat ful, donaran molta feina.